Sí, bon dia. Demà hi haurà el vistiplau del suplement de crèdit, però els agents socials ja han mostrat el seu desacord i el que demanen en el govern de la Generalitat és que s'aprovin els pressupostos de l'any 26. Jo li pregunto, quan començarà la tramitació dels pressupostos de l'any 26, davant de que, en teoria, haurien de ser al Parlament de Catalunya el mes d'octubre? Quan serà l'inici de la negociació de cara a l'any 26. I després la conferència de presidents autonòmics, dels quals la Generalitat és coorganitzadora. Li pregunto dues qüestions. En primer lloc, si el govern de la Generalitat cedirà a les pretensions de les comunitats del Partit Popular i, d'una altra banda, si hi ha la possibilitat que aquesta conferència no es celebri davant la pressió que està fent ara mateix alguns governs del Partit Popular. Moltes gràcies. Molt bé, respecte a la primera qüestió, pas a pas, aquesta setmana esperem que hi hagi la convalidació d'aquest tercer suplement i que per tant ens permeti, com dic, executar ara sí amb tots els recursos que podíem tenir a disposició les diferents polítiques que hem de desplegar. Per tant, aquesta setmana convalidació, esperem que així sigui, però hi ha d'haver la tramitació parlamentària. Des del govern, la directriu que hem rebut del president és que execució, execució, execució. Per tant, ara que hi ha aquests recursos, apliquem-los a les polítiques que van en benefici, al nostre entendre, del conjunt de la ciutadania, i, per tant, les negociacions del proper pressupost començaran quan la consellera vulgui començar aquesta ronda d'aproximació. És del tot evident, i així ho havíem expressat, que allò òptim és que un govern tingui uns pressupostos. Aquest any no ha estat possible, però sí que vull posar en valor l'esforç de diàleg, de consens, d'haver assolit aquest objectiu de poder posar a disposició dels catalans i catalanes, no del govern, però dels catalans i catalanes, tots aquells recursos que podíem aprofitar de la bona marxa de l'economia catalana, i agraïment als grups parlamentaris que ho fan possible, Esquerra Republicana de Catalunya i els comuns, que entenem que entenen també que això va en benefici del global de la ciutadania. Han estat exigents, com és normal, i això ha fet que hàgim ocupat totes aquestes setmanes, però pas a pas. Acabem aquesta etapa i quan la consellera consideri oportú començar les negociacions, perquè és evident que tot govern vol uns pressupostos a punt l'1 de gener, en aquest cas esperem que l'1 de gener del 2026.